Soc Paco Castells, soc eh, subdirector de Promoció i Cultura del Campus de Gandia i d'alguna manera voldria defendre eh, la plaça de tècnic de gestió d'activitats audiovisuals del Campus de Gandia. Per a mi, com a subdirector de Promoció i Cultura, jo el primer que voldria deixar clar és que jo no puc fer la mateixa feina eh, sense aquesta figura, sense la figura de, del tècnic. Per a mi és una figura essencial. Quan estem parlant d'activitats culturals, no estem a soles eh, parlant d'activitats culturals extraacadèmiques, sinó que també estem parlant de docència. Estem parlant d'activitats que estan molt lligades a, a les assignatures i on tot el, prof, tot el professorat està eh, molt implicat. Aleshores, eh, clar, quan ponem, portem contínuament conferències, portem contínuament ponents, molts d'ells són de prestigi, i tot allò ho fem, ho organitzem, l'edifici G, l'edifici eh, que és de l'Aula Magna i també de la de les sales de conferències. Tindre una persona que s'encarregue de que conega al detall totes les instal·lacions, tindre una persona que ajude a l'organització, que ajude a, cada, a que cada detall estiga en ordre i que quan arribi el moment determinat tot funcione correctament, tot això és essencial. Jo m'encarregue també d'activitats de promoció i com a tal, per exemple, jo vaig contínuament a jornades de portes obertes a Vera, i eh no és estrany el dia que falla el el vídeo, el dia que falla el audio, el dia que no podem posar les transparències, això passa de de passa de forma continuada, per què? perquè perquè eh, eh les persones que organisen eh, no controlen bé la tècnica, quan estem parlant de de ponents de prestigi, eh no poden donar una imatge eh de desastre eh, en un campus eh de, com és el campus de Gandia, d'amunt en una universitat que és la Universitat Politècnica de València, una universitat tecnològica i no poden donar ni per a somo i seva imatge. És precisament el fet de que hem tingut aquest tècnic, el tècnic de de gestió d'activitats culturals, eh que ens ha donat la tranquil·litat de que tot està tan ben organitzat, tot està tan baix control, que el professorat s'ha implicat moltíssim en portar ponents, eh, organitzar jornades, organitzar congressos i si se veu el calendari, l'activitat és eh, frenètica. Eh, altra cosa també és en quant a, a les activitats de promoció. Quan estem eh en activitats de promoció, el campus de Gandia eh se pren molt seriosament eh totes les activitats de promoció, al ser un campus aïllat del campus eh de Vera, ens costa més eh tindre alumnes i per a nosaltres que vinguin alumnes de fora, que vinguin instituts, que vinguin orientadors, per a nosaltres tot això és fonamental. Per exemple, en les jornades d'orientació que s'emet se per videoconferència tot el que, tot el que eh, passa en, en València, no podem permetre que falli res, no podem permetre que falli la, la videoconferència. En, si fallara, automàticament, en els anys següents ja no vindrien els orientadors així al campus de Gandia, els orientadors anirien al... Al, al campus de Vera. I per a nosaltres tindre aquest contacte amb els orientadors és una peça clau i fonamental. I després, una última cosa, jo crec que és també importantíssim per a nosaltres és que eh, a, a diferència, per exemple, del campus del Coll, el campus de Gandia està aïllat del, del... o sigui, relativament aïllat de la ciutat de Gandia. Està a uns quants quilòmetres, està a una distància de cotxe, la gent no, no ve, no ve eh, fàcilment i per a nosaltres eh, totes les activitats que se fan en l'edifici G són fonamentals perquè és un vincle amb el nostre entorn, és el nostre vincle amb l'exterior. Són moltíssimes les activitats, les associacions eh, que ens demanen fer ús del, de l'edifici G, de les instal·lacions. Per cert, paguen per això i és una part eh, per la qual el tècnic pràcticament s'autofinança, no al 100%, però sí en més d'un 50%, tot i jo crec que tot això és importantíssim. Sense, sense aquesta activitat, sense la figura del tècnic, no tindríem tot i ser vincle, no tindríem tots aquests ingressos i eh, la imatge del campus de Gandia com a referent en la comarca no seria la que és. Per, per totes aquestes raons i moltes més que ara eh, no, entren, no vaig entrar a detall, eh, jo, jo penso, bueno, penso, no ho crec, que eh, el, la plaça de tècnic de, de gestió d'activitats audiovisuals és essencial, és essencial i estratègic. pero al campus de Gandía y nos pueden permitir el luxe de prescindir de ella.